Hola, som en Joan Mayol, autor del llibre Els ocells de les Balears. El món dels ocells és realment meravellós. He escrit diversos llibres i tots els estim, però com el primer no n'hi ha cap. He tingut la sort de ser present a moltíssimes cases d'aquestes illes mitjançant el llibre i que és un text que ha inspirat a moltes persones de moltes generacions cap als ocells, que són bellesa, vida i llibertat. No és estrany que sedueixin a molts, i amb els ocells, els espais naturals, la natura sencera. El llibre se va publicar per primera vegada el 78, el vaig refer sencer en el 2000 i estic molt content que la Moll el mantengui al catàleg, perquè crec que encara pot ajudar a acostar els ocells, és a dir, la vida, la bellesa, la llibertat, a molts de lectors. M'il·lusiona pensar que el llibre ha estimulat la conservació de la natura a les Balears. Vos animo a tots a tenir una petita o gran biblioteca de natura. Hi ha molt per aprendre, hi ha molt per disfrutar, hi ha molt per estimar.